Avui farem broqueta de fruits. Recepta superfàcil, rapidíssima, fresca i molt saludable. Aquesta recepta veloç on faràs un snack per a 2 persones. Talla-te-la en trossos bastant gruixuts. Tala el meló d'Alger. Pela i talla el kiwi. Talla i pela el plàtan. Ves afegint-la a la broqueta de forma intercalada. I ja tens el teu snack ràpid i super saludable, amb el qual un simple plat de fruita et farà sorprendre els teus éssers estimats. Broqueta de fruita.